Ajuntament de Sant Julià de Ramis per la creació del municipi de Medinyà. També recolzar els tràmits legals que iniciats per l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis i notificar el present acord al president de la Generalitat de Catalunya, la consellera de Governació i Administracions Públiques, la presidenta del Parlament de Catalunya, els presidents i portaveus dels grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, els alcaldes del Gironès, el president del Consell Comarcal del Gironès i el president de la Diputació de Girona. Sí, moltes gràcies. Deixin que arribats en aquest punt saludi formalment el senyor alcalde de Sant Julià de Ramis, el senyor Narcís Casasses i altres membres del consistori que ens acompanyen avui aquí. Ens fa molt de goig poder-los rebre i poder fer-los costat en una reivindicació que sé que estan fent extensiva a altres municipis i que crec que per acord de la Junta de Portaveus, pel diàleg que vam mantenir, doncs que en aquest ple també comptarà amb el nostre suport, com no podia ser d'una altra manera. Els antecedents que avalen la petició són clars, les qüestions d'identitat, les decisions democràtiques del propi municipi, en fi, el que recomana una mica la lògica humana d'un entorn que demana justament aquesta segregació fa que des de Girona no puguem fer cap altra cosa i sense a més cap tipus de contenció ni de discreció, sinó justament el contrari, donar el màxim suport d'aquest ple a una petició que ens sembla justa i fonamentada. No sé si els portaveus volen fer alguna intervenció o... Sí, senyora Terès. Sí, volíem donar explícitament suport doncs, en aquesta proposta de l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis perquè recolzem doncs, la seva independència, el seu dret a l'autodeterminació, a governar-se, perquè és l'expressió, en definitiva, doncs, democràtica d'aquest poble. I així ho farem després també en la defensa de la moció que es presentarà més tard, no? També perquè els grans impulsors de la independència de Medinyà doncs, varen treballar conjuntament amb el nostre grup polític i creiem que doncs, després de molts anys de treballar-hi a fons, de batallar-ho, ha arribat el moment doncs, de fer aquest pas endavant. Es va aprovar una declaració per unanimitat el mes d'octubre, tenen el suport també de la Diputació de Girona i també ho presentaran en el Consell Comarcal el mes de desembre i, evidentment, fins a portar-ho al Parlament de Catalunya per poder arribar a ser no, el poble, 900, el municipi 948è de Catalunya entre Mataró i Mediona. Allà al mig doncs sortirà el nom de Medinyà. No? És evident, però, que el que cal és també mancomunar serveis, mancomunar tot tipus de serveis perquè els ajuntaments petits no tinguin aquestes limitacions que en temps de crisi com els que estem vivint poden sorgir, sinó que es puguin buscar fórmules de cooperació, d'intercanvi, per tal doncs, que hi hagi una bona gestió i millori, en definitiva, la vida, la qualitat de vida dels ciutadans d'aquest municipi, que esperem doncs, que ben aviat sigui un fet. Moltes gràcies, senyora Terès. Algun portaveu més? D'acord. Cal que es voti, no? Doncs queda aprovada i felicitats a la gent de Sant Julià i de Medinyà.